sobre quin és el repte més gran que hauria d'afrontar Catalunya en aquest moment. Suposo que com tot el món, doncs la crisi econòmica. Jo crec que la paraula és creixement. Sí. Aquest és el problema. Aquí a Catalunya no ho veig tan malament. Crec que estan cuidant bastant bé les coses. No, la gent recicla molt aquí, Sí. D'això va bé tot. Vull dir, ningú recicla, ningú no fa res, no sabem com funciona i és supercuriós si compares amb gent de la meva edat d'altres països europeus, que tot això ho tenen molt més interioritzat. Para nosotros los inmigrantes los papeles. Molta gent parada, hi ha molt de pal i veurem si els jubilats d'aquí 10 o 12 anys cobraran. Ens quedem sense res. Nosaltres estem molt interessats en l'educació, jo crec que és un dels principals punts importants a abordar. La gent no tracta bé la natura. Els pobles d'aquí pràcticament són pobles voltats de jardins que els estan cuidant els pagesos. I a més, les platges cada cop estan pitjor perquè s'ha construït massa, s'ha construït malament i la costa catalana comença a ser desagradable. De fet, els models basats en grans ciutats crec que cada vegada són menys sostenibles. Nosaltres som usufructuaris d'un entorn i considero que tenim molts drets, però tenim també el deure de transmetre aquesta qualitat i aquest entorn a les generacions futures. CATS com a organisme depèn de vicepresidència, està adscrit al Departament de la Vicepresidència precisament perquè el Departament de la Vicepresidència, després del de la Presidència, que és on hi ha el president de la Generalitat, és el que té el màxim rang institucional i polític. No és un departament temàtic, no és un departament sectorial, i això li dona aquest marge de maniobra de la transversalitat que fa que avui pràcticament no hi ha cap departament que pugui quedar al marge del gran esforç conjunt i comú per la sostenibilitat de Catalunya. El CATS, per tant, assessora el govern, però el CATS també s'adreça a la societat. S'adreça a la societat organitzada, és a dir, a les universitats, als col·legis professionals, a les institucions, a l'administració local, però també el CATS s'adreça als ciutadans concrets. És un ampli espectre de funcions i depèn bastant de nosaltres. Primer, crear i motivar la cultura de la sostenibilitat a Catalunya. En concret, fent informes al govern, informes que poden ser a iniciativa del CATS o informes concrets sobre activitats del govern. Després, influir sobre la societat en general, sobre la formació de la joventut, sobre temes molt diversos, alguns a iniciativa pròpia i altres per petició del govern. La qüestió sostenibilista, del desenvolupament sostenible, és una qüestió glocal. Glocal vol dir que és global, canvi climàtic és de tot el món, per tant el CATS s'ubica en xarxes mundials. Juguem un paper important a la xarxa europea de Consells Assessors de Desenvolupament Sostenible, però estem a la xarxa N+4D i intentem treballar amb el marc de Nacions Unides, siguin temes de canvi climàtic, siguin temes d'UNESCO. Per tant, hi ha una voluntat global, mundial, europea, intervenim en qüestions estatals, evidentment, a l'àmbit nacional és una de les nostres actuacions, però també hi ha una voluntat d'actuació local. Local vol dir amb l'administració local, però vol dir també amb entitats, amb grups
amb institucions d'àmbit local, intentant desplegar aquesta difusió de la cultura de la sostenibilitat d'un intercanvi de les bones pràctiques